El Mediterrani ha sigut testimoni de l'arribada de diferents civilitzacions a les costes alacantines al llarg dels segles. Algunes d'elles sota l'atenta mirada de fortificacions costaneres, les Torres de Guaita. Aquestes construccions tenien la funció de donar avís de l'arribada d'enemics per la mar. A partir del segle XVI, la cobejada Horta d'Alacant es va veure amenaçada per l'arribada de corsaris barbarescos que assolaven la costa a la recerca de botí i esclaus. Per a mitigar els atacs, es va desenvolupar un sistema defensiu únic en tot el litoral mediterrani, basat en una xarxa de torres refugi. Les torres es van erigir als camins de l'Horta d'Alacant i custodiaven les séquies. La seva principal funció era alertar la població i protegir-la en cas d'atac. L'efectivitat es donava gràcies al contacte visual que hi havia entre elles, la qual cosa hi permetia comunicar-se mitjançant senyals de fum, tirs d'arcabús, catxerulos i fins i tot amb campanes o altres senyals acústics. Prop dels nuclis urbans es van alçar torres defensives per a assegurar la seva protecció, com la Torre de Mutxamel o la de Santa Fas, que incorporaven guarnició i artilleria en cas d'atac. Els documents històrics atesten l'ocorregut en aquells anys. El comte de Lumiares ens relatava com es feia precisa la fortificació i gent, per la qual cosa tota l'Horta d'Alacant estava guarnida de torres. El cronista Viravents arreplegava l'atac produït el 17 de març de 1540 al santuari de la Santa Verònica, amb l'objectiu de capturar presoners. I el cronista Bendicho descrivia el que possiblement va ser l'atac més cruel dut a terme pel corsari turc Dragut, que en 1550 desembarcava amb 27 navius, als quals es van enfrontar els habitants de Sant Joan. Es coneix que hi van haver al voltant de 40 torres per tota l'horta. Però en l'actualitat només se'n conserven 25. Moltes amenaçades per nous enemics, unes altres encara altives i poderoses. En el terme municipal de Sant Joan podem trobar 4 d'aquestes fortificacions en peu. Torrebonança vigila en el més alt la partida de Lloixa. És propietat de la família Pasqual de Bonança, passant de generació en generació. Recentment s'ha recuperat el seu aspecte primitiu, on destaquen els murs de tapial. La Torre Salafranca va ser erigida a mitjan segle XVI. Dóna nom a la partida i urbanització que avui coneixem. L'alçat de carreu amb alambor en la base de la torre rematada plana li dona eixe aspecte de robustesa. La cadena se situa pròxima a Santa Fas. Destaquen en la seva façana 2 rellotges de sol. La torre va ser construïda com un element de prestigi, ja que les finestres i els balcons van ser concebuts des del primer moment. I Torre Ansaldo, situada en l'antic camí de l'Alqueria que unia Mutxamel i Sant Joan amb la platja. Va ser erigida en el primer terç del segle XVI i té 3 altures. A les façanes destaquen les xicotetes troneres de bústia com un element defensiu. Sant Joan va comptar amb altres torres ara desaparegudes, com la Torre Cotella, Torre de la Maimona, Torre de Don Nicolás Llopis, Torre del Toril o de Juan Sènia, Torre de l'Església de Sant Joan Baptista, Torre Carrer Major, Torre de la Placeta de la Creu o Torre de Benialí. Una vegada que les torres van perdre el seu valor defensiu, van acabar convertint-se en un element distintiu de caràcter senyorial. En l'actualitat, no obstant això,
queden desdibuixades i descontextualitzades a causa de la depredació urbanística. Algunes abandonades a la seua sort. Declarades bé d'interès cultural, la posada en valor és l'únic camí per assegurar la seua protecció i recuperar la rellevància que un dia van tenir.